tal, amics? Com estan? Benvinguts al programa de Tot i Més, un programa que avui en primer terme es traslladarà al Bages. Coneixerem a fons la festa de la Francofonie, una festa vegenca amb aires molt francesos. Després tindrem amb nosaltres la secció de Psicologia i Salut per parlar de la depressió avui amb Maria del Mar García Muñoz. Avui la Marina té dos blocs preparats, el primer d'ells dedicat a Migdònia. Segur que serà molt interessant. El nostre druida ens parlarà avui d'experiències personals en la seva secció, la de l'Eudald Martínez. També tindrem, com no, les receptes que ens arribaran des de la noia amb el xup-xup de la noia. Seguidament tornarem a tenir un altre bloc, en aquest cas dedicat a piojitos, que es dediquen, doncs, a això, a eliminar aquests animalets del nostre crani. I tindrem també amb nosaltres en Guillem Gallifa, que a la recta final ens parlarà a les filosofades de formes d'entendre la vida. Som-hi! Hola, Isabel. Avui us presentem una història d'amor entre Manresa i la Francofonie. El que fa 18 anys va començar a l'Institut Lluís de Peguera, a les classes de francès, amb els alumnes i els professors, tot això de mica en mica s'ha anat ampliant i avui en dia, cada any, se celebra tota una jornada en homenatge a la llengua i a la cultura francesa, però bàsicament a la chanson. Per això hi ha un gran espectacle, hi ha una recepció amb autoritats, hi ha també una taula rodona que es fa en aquest plató. Anem, doncs, a conèixer detalls. Per commemorar la Francofonie a Manresa, divendres 17 de març, les autoritats franceses, suïsses i del Quebec van ser rebudes per l'alcalde de Manresa, Valentí Junyent, al consistori, i van signar el llibre d'honor. Posteriorment van assistir a un debat a Canal Taronja de Televisió, on es va debatre sobre la importància de la llengua francesa al món. Anna Rotllant és qui organitza cada any, i en van 18, la Francofonie a Manresa. Aquest mateix grup havia fet una altra obra, a part de la de l'any passat, Piaf, l'espectacle, que va ser commemorant el centenari de Piaf, i que encara té èxit, encara s'està fent, però que feien una altra segona part. La segona part era, diríem, la història de tota el que és la cançó francesa a través d'una història d'amor i amb el mateix nivell o més que l'anterior. Esclar, havent-hi una obra d'aquesta manera, dius, no podem baixar el llistó. L'acte protocolari al Pati del Teatre Cursal va ser molt emotiu en aquesta 18a edició. L'Associació de Professors de Francès de Catalunya, capçalada a Manresa per Anna Rotllant, copresidenta de l'associació, qui va adreçar unes paraules a les persones que hi eren presents, i Estefan París, agregat de cooperació lingüística de l'Ambaixada de França a Barcelona, va agrair la rebuda que sempre dona la capital del Bages. Les autoritats que van assistir van ser Eduard Beslai, cònsol de França a Barcelona, Roland Riedman, cònsol de Suïssa a Barcelona, Alfons Calderón, director de l'Oficina del Quebec a Barcelona, Pascal de Schuiter, UALPA, directora de l'Institut Francès de Barcelona, Teres Moser, presidenta d'honor dels Amics d'Alsàcia a Catalunya, i Guillem Naro, copresident de l'Associació de Professors de Francès a Catalunya, així com bona part dels regidors del Consistori Manresà i del Departament d'Ensenyament de la Generalitat de Catalunya. Amb els colors de la bandera francesa reflectits a la façana del Cursal, la Francofonie, que comparteix els valors de solidaritat, de diversitat i de democràcia, que són la base de la Francofonie arreu del món, va oferir dues sardanes interpretades per la colla sardanista Dintre el Bosc, que enguany celebra 60 anys, interpretant una sardana molt especial, que simbolitza l'agermanament, que és l'estandard de la Francofonie, quina bandera presidia la Rotllana. La sardana «Elle est jolie, ma sardane» de Charles Trenet, per a continuació una altra sardana, en aquest cas una versió interpretada per cobla de la conegudíssima cançó d'Edith Piaf, «La Bien Rose», un llançament de globus amb els colors de la Francofonie, amb els joves Mathilde Beslai del Liceu Francès, Pol i Miquel Martínez del Col·legi Suís de Barcelona i el manresà Adrià Baselga, que porta el símbol del Quebec, i van llançar els globus dels colors de la Francofonie. Van tancar l'acte al pati del Cursal. Seguidament va començar a l'interior París l'espectacle, després de les paraules d'Anna Rotllant i de l'alcalde de Manresa, Valentí Junyent. Anne Carré, Jules Girisson i Stephen Impoco van protagonitzar les millors cançons dels anys 40 i 50 de la França de la chanson, amb temes de Maurice Chevalier i Piaf o Charles Aznavour, entre d'altres. Per Carré, aquesta és la segona vegada que ve a Manresa, ja que l'any passat va protagonitzar l'espectacle Piaf. C'est un vrai bonheur. La première fois, ça a été plus particulier parce que c'était complètement inconscient et surtout c'était magique parce que les gens ne s'attendaient pas à ça dans le spectacle et se lever, hurler, taper des mains, taper des pieds, et j'ai été très surprise de la réaction puisque c'est la première fois
que j'avais une réaction comme ça par un public. C'était la première fois que je chantais Edith Piaf aussi. Et on finit par s'habituer un peu à ces applaudissements, à ces engouements, aux gens qui se lèvent, aux gens qui crient. Mais c'est toujours aussi magique. Même aujourd'hui encore, c'est encore aussi magique. Chaque public est différent. Ça fait au moins maintenant 250 représentations, peut-être plus. Je ne les compte pas. Chaque lieu, chaque public a son énergie. Et c'est magique à chaque fois, différemment. Jules Grison és un jove talent que es troba molt còmode interpretant chansons, sobretot quan es tracta de Charles Aznavour. Alors Charles Aznavour, oui, je l'ai rencontré au mois d'octobre dernier à New York à la sortie d'un de ses spectacles. Et pour les autres, j'ai eu l'occasion de travailler avec la famille de Gilbert Bécaud, qui est aussi un des plus grands artistes français, qu'on oublie beaucoup à l'étranger, mais qui a quand même écrit quelques-uns des plus grands standards repris aux États-Unis, comme est maintenant. Per a Stephen Impoco, és una gran oportunitat protagonitzar aquest espectacle que està donant la volta al món. Moi, je joue le rôle de Françoise. Françoise, qui est une jeune première et qui monte à la capitale pour réaliser son rêve. Et c'est vrai que à travers ce personnage et à travers ce spectacle-là, j'ai la chance de pouvoir faire découvrir, redécouvrir, même moi-même, des chansons françaises qu'on a oubliées et qui font partie du patrimoine français, qui sont magnifiques. Donc voilà, donc les faire découvrir dans tous les pays où on va, en Pologne, en Espagne, au Mexique. Et c'est vrai que quand on nous dit l'Espagne, on pense tout de suite à Barcelone, à des grandes villes, mais au contraire, c'est plus petit, c'est plus chaleureux, c'est mignon. Et quand on arrive et qu'on découvre la Bastide avec le château fort ou une église en haut, c'est juste un bijou. Vous avez une très très jolie ville. L'alcalde de Manresa, Valentí Junyent, i Anna Rotllant van donar la benvinguda al públic assistent que va voler viure aquest muntatge, que és una escenografia que ens transporta al Montmartre dels grans cabarets parisencs per acabar al Moulin Rouge, amb un ritme d'aquesta emblemàtica època trepidant. Cançons de Charles Trenet, Charles Aznavour o Juliette Greco. El productor i director Gilmar Salla va proposar un repertori únic al món que ha triomfat als millors teatres del món amb dos ballarins com Karine Schurer i també Jeff Dubord, i uns músics que ens van transportar talment al París més bohemi. Durant tot l'espectacle, els aplaudiments van presidir una vetllada amb un corsal ple, com a les grans ocasions. La Francofonia és una organització internacional fundada el 1970 que vetlla per la solidaritat activa entre els 80 estats i governs que la componen. A Manresa, any rere any, té el seu protagonisme per commemorar i demanar la pau del món. Isabel, ens vam quedar tan a gust que ens costa d'aixecar-nos d'aquesta butaca. Espero que el programa us hagi agradat. És un reportatge molt amable del que ha estat la Francofonia a Manresa. Doncs avui és un plaer tornar a tenir amb nosaltres i parlar de psicologia i de salut, que està molt relacionat amb Maria del Mar García Muñoz. De fet, Maria del Mar, com és allò de mente sana, corpore sano? És molt cert això, la salut és l'equilibri entre lo físic i lo mental, no? I l'emocional. I l'emocional, evidentment que sí. Sí. Les emocions influeixen moltíssim en la nostra vida. Mm-hmm. Avui volem parlar d'una assignatura que teníem pendent de la depressió, que té molt a veure precisament amb aquesta faceta emocional de les persones, no, Maria del Mar? Sí. Com definiries la depressió? A ver, claro, es una necesidad del alma de hacer un cambio en nosotros. Ah, sí? Sí. ¿Es una malaltia de l'ànima? No, a ver, yo pienso, bueno, es una enfermedad, ¿no? Y entonces hay veces que nosotros queremos cambiar cosas, no sabemos, pero empezamos a sentirnos mal, ¿no? No ens agrada el que tenim al voltant. No nos agrada. No ens agradem a nosaltres mateixos. Pero principalmente la depresión es una cuestión interna, que después pasa a ser externa. Ajá. Pero claro, esa cuestión interna puede ser dada por ti misma, exacte, como puede ser dada a nivel de la sociedad. De la manera que ho dius, Maria del Mar, sembla que vulguis dir que la frustració és la culpable de la depressió de les persones? Bueno, o pot ser una de tantes? És una de tantes, ¿no? Porque, claro, nosotros nos frustramos. Es por eso que dentro de la educación es muy importante que realmente la persona aprenda a que no pasa nada si se frustra.
porque eso es fortaleza, o si se equivoca. Entonces, claro, no aceptamos, y la depresión no es algo que sucede a unos poquitos, sucede a muchos. Yo he vivido una depresión hace muchos años, ¿no? Y para mí fue muy importante, porque claro, es eso que se dice, nada te dice nada, te enfadas por todo, no te gusta lo que haces, no te gusta lo que vives, no te gusta cómo estás. Hay toda una serie de sensaciones que tú tienes que tú no las querrías, pero las tienes. ¿Qué provoca això? ¿Quiénes son las causas de que arribis a aquest punt de no acceptación, bueno, de sentirte frustrat? Bueno, claro, hay muchas causas, ¿no? Pueden ser familiares, eso a nivel de nuestro patrón genético, pero yo no diría tanto del patrón genético, sino de la creencia que si mi madre o mi padre ha sido una persona depresiva, yo también tengo que ser depresivo. Y entonces, no es hereditario. No es, puede ser, pero como todo. Como todo. Tú puedes decir, lo que le pasa a mi madre o a mi padre, esto me pasa a mí, o yo esto no lo quiero y por consiguiente yo no lo voy a tomar para mí. Y entonces tú decides. En la realidad, nosotros para aprender a decir yo quiero salir de esta, tenemos que decidir. Pero claro, puede ser a nivel hormonal, a nivel químico, a nivel sociocultural, a muchos niveles ocurre, ¿no?, la depresión. Pero si habláramos así llanamente, es un enfado profundo. Sí, es un enfadamiento profundo. Profundo con uno mismo. Sí, sí, sí. ¿Por qué? Porque no tienes lo que quieres, porque no haces lo que quieres, porque no te dan, el que vols. Porque no aceptas lo que vols, porque no te dan aquello que te gustaría obtener. Y entonces tú vas pasando, cuando en realidad, cuando eso ocurre, tú tienes que decir hasta aquí. Hay algo que yo tengo que cambiar y tengo que mirar. Per tant, el primer de tot en una depressió és fer arribar al punt de l'intent del canvi d'actitud, no? Sí. De dir, prou. Sí. Pero, es vital, aquest prou. Sí, es, pero si tú llevas tiempo, lo es primero difícil. Que es más difícil. Entonces es muy importante que tú vayas a un profesional. Y hay veces dentro de ese profesional, pues está el psicólogo, pero en muchos momentos, dependiendo de la persona a qué grado de depresión haya llegado, pues tendrá que tomar fármacos. No quiere decirse que los fármacos no te van a curar. No. Pero sí te van a ayudar a que tú, sí, en el proceso, a que tú te calmes, a que tú te serenes, a que tú puedas ver, a puedas analizar con más claridad todas aquellas cosas que te pasan y tú puedas tomar decisiones. Otro factor importante también es el posparto, también es una depresión. Hay muchas personas que padecen de depresión posparto y si eso no lo miran, se pueden tirar años. Esto no puede ser. No. Nadie debe de tirarse años con una depresión. En cuanto tú sientes que tienes una depresión, tienes que decir hasta aquí. ¿Té una edad la depresión? ¿O es pot produir qualsevol edad de... Bueno, hay muchos niños que... Sí, a ver, si tú has vivido situaciones muy duras, un niño no quiere decirse, tú no lo ves que dice que estoy deprimido, pero le ves apático, sin ganas, sin dormir, le cuesta... O porque ha tenido un problema a nivel del colegio, o ha tenido un problema a nivel de compañeros, o sentía que sus padres en ese momento no le valoraban o no le reconocían como quería. Y entonces él se ha hecho sus pensamientos, y esos pensamientos le han llevado a situaciones cada vez más extremas, y eso a todas las edades. Las imatges que tenim, mentalmente parlant, de una persona depressiva, sol ser una persona que está molt trista, que plora molt, que no té ganes d'arreglar-se, que no té ganes de fer res, però no té per què ser així, oi, Maria no. Del Mar? Hi ha perfils que són, contràriament a tot això, de persones que estan patint una depressió, oi? Sí, a veure, hi ha persones que se ve clarament que tenen una depressió per tot el comportament que tenen, però hi ha persones que o bé perquè no s'atreven, bé perquè no volen analitzar, perquè no volen resoldre, perquè no volen que se les vea, pues entonces, ante una depresión, pues salen, se divierten, pero hay muchas veces que la persona no se divierte. Le da pues por cosas que realmente no querría,
pero sin embargo hace como que está muy contenta, muy feliz y que todo le va bien. Uh-huh. Y eso no es real. Uh-huh. Normalment, quan algú comença a notar els primers símptomes d'una depressió o sent que està en una depressió, el que fa és explicar-ho als amics, creient que rodejant-se d'amics i explicant la seva situació aconseguirà solucionar-la. Però tu ara fa un moment deies que és vital l'ajuda d'un bon professional. Sí, sí. En quin sentit i per què? A ver, yo te digo, tú necesitas algo de un abogado, tú vas a un abogado, estás enfermo, vas a un médico. Pues tú tienes problemas emocionales, problemas de depresión, tú tienes que ir a un psicólogo y tú tienes que ir a un médico para que realmente, si en un momento determinado necesita darte una medicación para empezar a hacer el proceso de resolución, es fundamental. Uh-huh. Y entonces si tú haces ese proceso, una depresión dura mucho menos. Uh-huh. Porque hay personas que realmente se pueden tirar años con la depresión y hay personas que si lo cogen a tiempo y deciden, pues entonces las cosas cambian. Será una cosa momentánea, sí. Llavors. Porque claro, se trata de analizar, de ver, desde, yo lo que miro siempre es desde cuándo tú sientes que estás mal. ¿Qué es lo que pasó en ese momento para que tú te sintieras así? ¿Hubo factores externos? ¿Qué te dijeron o qué pasó? ¿Qué sucedió para que tú estuvieras así? Porque hay veces que empiezas a dar vueltas, ese pepito grillo que hay en nuestra vida, que empiezan y realmente luego no tienes salida. Uh-huh. Entonces se trata de que realmente la persona lo analice y entonces veamos cómo aprender a motivarse para cambiar el proceso que tenía. Hi ha persones que ara ens deuen escoltar, jo sempre, ja saps que m'agrada posar-me en la pell dels que ens veuen, no? Que potser estan depressius, potser sí, però que quan ara sentien que parlaves de posar-se en mans d'un bon professional, o en alguns casos molt concrets, arribar doncs, a la medicació, diuen, però és que jo no estic boig, és que no té res a veure amb no, Mira el mar. No. Anar a un psicòleg no vol dir estar boig, és que estàs passant per un moment complicat en el que necessites ajuda, no? Lo que necessites és calma mental. Calma mental. Y entonces la medicación lo que te da es calma mental para tú poder analizar y ver. Si es que cal, hi ha molta gent que no necessita la medicació. Ah, no, hay mucha gente que no, pero yo tengo gente que no necesita y gente que necesita. Y yo en ese momento no dudo, porque yo tengo un psiquiatra también, y yo no dudo nunca de, encima, de mandarle al psiquiatra, pero encima lo hablamos y se lo comentamos a él, al cliente, ¿no? Porque pienso que es muy importante que sepa que yo estoy en contacto con el psiquiatra o que el psiquiatra está en contacto conmigo. Uh-huh. Y entonces hacemos una labor conjunta. Él trata una parte y yo trato otra parte. Uh-huh. ¿Cómo es el teu acompañamiento como profesional en el nuestro darrer minut? ¿Cómo es el teu acompañamiento como profesional a una persona amb depresión? Bueno, lo primero que tienes que hacer es escucharla. Es entenderla. Es aceptarla. Es valorarla. Y es decir, tú puedes salir de aquí. Esto es lo más importante, que ella tenga total confianza, que tarde más, tarde menos, ella puede salir de ahí. Porque todos podemos, todos. Entonces tenemos que darnos cuenta que sobre todo tenga la confianza de que ella, por lo que pasa, no es algo que va a ser permanente, sino es algo puntual que puede resolver y puede estar bien. Esto es lo más importante. Això és el més important. Para mí, sí. I sobretot sentir que hi ha algú al teu costat, no? Sí, ajudant-te i després ajudar-la, sí, després ajudar-la a sacar sus miedos, sus angustias, sus tristezas, sus rabias, sus llantos, sus dolores, sus angustias, sus miedos, todo, todo. Hay que ayudarle a que esa persona pueda expresar todo lo que tiene, porque de alguna manera lo que hace es que se limpia. I ajudar-la a comprendre que és una persona completament normal. Normal. Que qualsevol persona pot passar per un moment exactament com el seu. Com tenemos cualquier otra enfermedad. Sí. Sí. Doncs Maria del Mar, és una de les grans pandèmies dels nostres dies, perquè hi ha moltes persones en totes les societats, no només la capitalista, sinó en totes les societats, moltes persones que estan patint depressions, no s'adapten al que hi ha o no accepten la seva situació. Si aprendiéramos a decir ¿dónde estamos? ¿Quiénes somos? Y lo que queremos. Uh-huh. Y aceptar aquello que no tenemos.
Les coses canviarien. Les coses canviarien, sí. Doncs tant de bo, eh, puguis ajudar a moltes persones, perquè n'hi ha moltes que, com bé tu saps, se senten realment en un pou. I no saben com sortir-ne, no saben com fer-ho. Té molta fortuna la persona que no ha patit mai una depressió, perquè la veritat és que és realment afortunada no haver caigut mai en una depressió. Però... Jo te puedo decir, jo caí en un momento por una situación muy puntual, y yo no me he arrepentido de tenerla. Porque tú la veus como un proceso que acaba porque yo a partir de ahí empecé a trabajarme emocionalmente. Y a ver la vida de una otra manera. Y a ver la vida de otra manera. Y para mí fue clave. Y por eso pienso que no hay nadie que no pueda salir. Yo tomaba medicación también. Yo tiré, hubo un momento en que tiré todo, porque ya no lo necesité. Pues qué perfecto. Esto hace mucho. Era jovencita. Bueno, jovencita era 25, 27 años, ¿no? Molt bé. Sí, sí. Molt bé. Doncs mira, l'experiència pròpia segur que ara és aplicable a molts casos dels que et venen a veure a la teva consulta, Maria del Mar. Yo siempre explico muchas cosas mías, ¿eh? Porque es una manera para darse cuenta que no hay nadie que está mal, y siempre, sino que uno puede estar mal, pero puede mejorar su vida. Tenim pendent de parlar en els propers programes, havíem dit que algun dia parlaríem de família i també de parella. Sí. Però el tema de la depressió hi tornarem un dia, perquè avui no m'ho he explicat si la teràpia que segueixes és individual, si és en grup, o com es pot fer el seguiment d'una persona amb depressió. Ah, jo hago los dos. Los dos. Però los tenemos que contar más ampliamente. Vale, sí, sí, sí. Me parece perfecto porque... Porque ahora hacerlo mal, ¿no? Sí, me parece perfecto porque os explicaré en el grupo lo bien que va. Molt bé. Ah, sí, perquè això de la teràpia de grup, a mi de veritat que en té intrigadíssim. Sí, sí. Doncs en parlarem, Maria del Mar. Ara, les properes dues vegades vam dir que parlaríem d'aquests temes. I ho farem, però quan tornis d'aquí unes setmanes un altre cop, volem parlar amb més amplitud dels tractaments. Què et sembla? Vale, me parece muy bien. Doncs moltíssimes gràcies, Maria del Mar. De nada, gràcies. Ja ho veuen, la Maria del Mar veu en tot una oportunitat i això és una forma molt positiva d'encarar la vida. Per això és important posar-se en mans d'un bon professional que a vegades et faci veure les coses des d'una altra perspectiva. I si més no, contribueixi que t'estimis una miqueta més. Aquí ho deixem i nosaltres continuem amb més seccions del De tot i més. Torno a ser a Manresa, aquest cop vaig totalment desmaquillada de la cara perquè m'han dit que aquí a la botiga Migdoni, al carrer del Born número 3, em poden maquillar amb productes naturals, que són productes que normalment no trobem en altres botigues. Entrem a parlar amb la Montse i amb la Laia perquè m'expliquin una mica què hi ha aquí dins, perquè no només hi ha maquillatge, sinó que hi ha molts més productes. A veure la botiga, que és molt maca, i veiem si em poden maquillar una mica. Hola, Montse. Hola. Està bé. A veure, veig una botiga molt maca, molts productes, tot natural. Tot el que tenim aquí, totes les marques, estan certificades ecològiques. Per tant, el client té la garantia que són productes 100% naturals de veritat, sense derivats de petroli ni components químics. I, a més, un tant per cent dels ingredients prové d'agricultura ecològica. Amb les certificadores internacionals de cada país treballem línies facials, corporals, nadons... Del maquillatge també tot està certificat excepte els esmalts d'ungles. No porta olis minerals, que és un derivat de petroquímic, que és a base tota d'olis vegetals. Per tant, no ens taponarà la pell, ens la deixarà transpirar. Estem enriquint la pell. No només és línia decorativa, també és de tractament. Ara la Laia, la nostra esteticiana, et farà un toc de maquillatge que et provarà una miqueta del que tenim, totalment gratuït. I, bueno, si mai t'interessa, també fem diagnòstics de pell que duren uns 20 minuts, també gratis. Com bé, ara mateix. Doncs res, Montse, Laia, moltíssimes gràcies per tot. Gràcies a tu per haver vingut. Sembla que vindré a buscar-vos alguna cosa de maquillatge o de tot el que teniu. Gràcies. Adéu. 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 Doncs quan algú promet una cosa, sap que la setmana següent li toca respondre. Eudald Martínez, tu te'n recordes què em vas prometre la setmana passada?
Sí. Em vas prometre que m'explicaries una anècdota real, perquè et va venir el pensament, un cas real, quan sí. parlàvem del mèlito, dels sucres, sí. del sucre com a premi, i de nens que a vegades eren molt nerviosos sí. i que ho atribuïen a hiperactivitats, etc., i que tenien a veure més amb el sucre que amb la hiperactivitat. No sé si anava l'anècdota en aquest sentit o en un altre. Saps que quan associem idees, a vegades només tenen un punt, només de relació. Sí, s'agafen per algun lloc, no? Però en aquest moment, pam, és bello, sí, no? Sí. I és un cas que crec que passa molt sovint, perquè és l'activitat d'un fill sí. com afecta a la família. L'activitat d'un fill com afecta a la família? Sí, l'activitat vol fill... dir el seu dia a dia? O... No. Ah. Quan el nen fa futbol, ah. quan el nen fa patinatge... Mm-hmm. A mi m'afecta sí. molt, eh? M'afecta molt perquè em transformo a la pista i dic coses que no he de dir. Però a part d'això, és com es gestiona des de la família aquesta activitat. Ah. Perquè a vegades, sí, perquè a vegades al nen li pot agradar una cosa, nen, nena, li pot agradar una cosa que faci anar de corcoll a la família. Que els hi suposi als pares més que una alegria, perquè normalment és una alegria perquè tots se senten orgullosos quan els nens arriben a l'èlit i és, una, sí, una, és un motiu per presumir i fardar, sí. però... Que... Et pots trobar en un cas que per no. exemple, el pare doncs digui, ospa, si el meu fill va allà, jo no tindré temps per mi, perquè tindré que estar per ell i que tal i que qual, no? I això passa, sí? Passa això, passa el contrari, que mm-hmm. també el pare vol que el seu fill vagi a no sé on, on el fill li importa tres pipes anar-hi. Mm-hmm. Són gestions de situacions. Val, i quina... I amb això, bàsicament, tinc una cosa que per mi és molt important, i a vegades em diuen, home, vols dir? No sé, jo l'exposo. Va. Si la problemàtica ve d'un nen, o la problemàtica ve d'una nena. La problemàtica és la mateixa, però afecta a nivell familiar a una part diferent. Ah, sí? Per què? Si tu has de donar confiança a un nen, qui li donarà més confiança, el pare o la mare? Jo què sé, depèn del tema, no? Confiança en general amb qui és. Home, diuen que els nens són molt de les mames i les nenes són molt dels papes. Quan diem això, el que estem dient és que amb el nen el cuida, la mama li fa més de mama i certs temes doncs, els van més així. T'ho diré d'una altra manera. Exemplifica-m'ho, posa'm el cas pràctic. L'energia és femenina o masculina i aquesta no ho canviarem pas, d'acord? Després, quan un nano necessita realment apoio i confiança de qui és... de qui és ell, l'energia masculina és la millor. És la que el centrarà. En canvi, per mimar, el cuidar, cobrir totes les seves necessitats del dia a dia... Donar-li tots els gustos! Saps què, mama? No per mimar, sinó per cuidar-lo, eh? He dit cuidar-lo. És la mare. En canvi, si hi ha una nena, l'essència femenina que necessita per ser, sentir-se qui és, doncs és més de la mare. Mm? Sí? Sí. Fixa-t'hi, un exemple, eh? El nen, com la apoyaràs tu amb un nen? Ai, no sé, què vols dir, com l'apoyaré? Sí, com, amb quina actitud hi aniràs, amb aquest nen? Ah, és que no sé què vols dir. Tu li sabràs dir a un nano, ara em posaré... Vigila que estem en hora infantil, eh? Sí, que no es vegi aquest... masclisme, feminisme i històries d'aquestes, vinga, Jo ara m'expreso com jo sóc, jo amb el meu nano, doncs hi puc anar i dir, què et passa, Sagal? Jo també. Ostres. No. Fes-ho. Jo també Fes-m'ho. Ho faig, això. Què passa, Sagal? Em dones compte que no és el mateix? Ah, no? No sé. És una història diferent, m'entens? En principi, la visió d'home que té el fill, és, en principi, és el pare. D'home, estic dient, uh-huh. i de dona és la mare. Després, des del pare, jo rebré la informació doncs, d'home, d'energia masculina. Després, amb un nen que necessita confiança i apoio, que el pare li vagi i li digui, ei, va, nano. Ara tu també ho has fet diferent, Has vist que és més carinyós, que sí? Perquè el pare ho pot fer així, també. Si moltes vegades el que necessitem, uh-huh. o el nano necessita, és que el seu pare baixi de la seva duresa,
d'aquí estic jo, macho alfa. Aquí, que vagi d'aquí i vagi amb el nano a donar-li confiança, però d'aquesta manera carinyosa. Vale. I pel nano és molt important això. I a vegades ens trobem que el nano està en un punt, el pare està en un altre, i la mare està veient el conflicte i vol actuar-hi, i no pot. I jo amb aquesta mare li dic, actua sobre aquest, actua sobre el teu marit, actua sobre la teva parella, perquè actuï sobre el nano. Perquè la mare moltes vegades veu molt clar el que passa, i el pare ni se n'entera. Són casos diferents, eh? Però aquest cas és una mica allò de dir, i a la mare a vegades li dic, no pots solucionar-ho tu, perquè directament no ho pots arreglar. Però parla amb el pare, i que el pare parli amb el fill. Ens trobem casos on el pare doncs dona per suposat el que el seu fill ha de fer i el va encaminant allà on ell vol, sense demanar-li res. Però és que el nano es va trobant amb tota una sèrie de coses on es rebota, on es troba malament, i després ens trobem a uns resultats físics que es troba malament, que li fa mal de panxa, que té rebomboris, que vomita... Ja veig que també molt, també eren molts així, no? Esclar, hi ha moltes coses per allà barrejades. És que no sabem què li passa, té mals de panxa, té no sé què. I quan ho té això? O aquell nano que et diu, és que abans de jugar al partit de futbol té un mal de panxa que no vegis. I amb els entrenos també. És claríssim que aquell nano no està bé. Després hem de treballar a vegades sobre els elements que estan al voltant. I en canvi els pares, oi, i si li donem un esforç de bac, o li donem una cosa que el calmi una mica, o que l'animi una mica... I els, què acabes fent? Els acabes dient que els hi dones amb ells? Després acabo agafant tot el cercle, i si més no, pare i fill sí, i els hi dono l'element que necessiten per centrar-se. Què sol ser, normalment? Quins elements? Els vibrostracts. Què són això? Les gotes que treballen... Cada persona té un element, en medicina xina normalment són 5 elements que tenim tots els éssers humans, i cada element té un orga i una víscera, però cada persona té un punt flac. Per exemple, el nen que se'm queixarà molt de mal de panxa, això serà l'element metall. I és curiós, perquè el pare mai serà el mateix. Però ens podem trobar que sigui un metall amb excés i el nen amb dèficit. O que el pare sigui un fusta, que és el fetge. Després posem un clàs hipotètic. El nen, com que té mal de panxa, és d'aquells que... Aquest mal de panxa em diu que és un nano molt sentit, que és un nano que li importa molt el que els altres pensin d'ell i que sempre va a cara a fer tot el que volen els altres. Amb el seu pare, també. Clar. Ara imagina que el seu pare és un fetge d'aquells, que és un líder que va davant, que tot per pobrots i que no costa res i que... Home, nano, si això està xupat, això... Que vale? Els fills no els suporten. Després què passa? Amb el seu fill, tot és fàcil, tot d'allò, no té per què ajudar, perquè això és normal, que tal... El fill li està demanant amb el seu pare que faci una cosa que per ell és molt difícil, però que pot fer. Perquè quan està centrat, aquest home, quan està centrat a dins el seu element, el seu cor està allà. Clar. Després el seu fill necessita que se l'apoyi. Com? Estic amb tu. Estic amb tu. I aquests elements que deies poden ajudar? Aquestes gotes em centren el pare i em centra en el fill. El fill necessitarà unes i el pare necessitarà unes altres. I la mare unes altres. La mare, per no ficar-s'hi, normalment aquí tindré una mare que ja m'hi he vist, que és terra. Terra. I el terra és estómac. Perquè a mi una vegada em vaig fer prendre terra, perquè ara pensant, que raro que no digui res de la terra. Perquè l'element terra és, em comporta una dona sàvia. Que és la dona que veu ja el que passa. Ara ho entenc tot. Tu sempre veus el que passa abans d'hora. Saps el que passarà. Després només has de... Aviam com ho fas per no ficar-t'hi amb el que no et pertoca. Difícil, eh? És difícil, però quan la gent està equilibrada, sap. Funciona automàtic. O sigui, quan la nostra energia està equilibrada, tu veus i dius, vale, dones el consell adequat i punto. Ells han de triar. Després tu dones el consell amb l'home i li dius, el teu fill et necessita, però necessita a tu. Et necessita a tu, no al teu coco.
A tu. A tu. Fes una bona abraçada al teu fill i veuràs com surt el camp. Com totes les coses flueixen. És una passada. Doncs escolta, algun dia podem parlar d'aquests elements que ens ajuden a equilibrar. És una forma de demostrar que la natura és molt sàvia i que fins i tot té respostes per les qüestions emocionals, que ens ajuda a treballar-les. I que no ajunta gent que no poden estar junts. Exacte, que no ajunta gent que no poden estar junts. Aquesta és bona, aquesta no me l'havies dit mai, eh? La natura no ajunta gent que no poden estar junts. Oh, aquesta frase me l'apunto, la direm al filòsof. Parelles contra natura. No passarem al filòsof. Passa-li. La natura no ajunta gent que no poden estar junts. Oh, que bona. Doncs sí, sí, l'apuntem, l'apuntem, aquesta la comentarem, ja veuràs. Doncs, Eudald, que no tenim més temps, que la Marina ja ens va assenyalant que... Doncs ja està. Se'ns han acabat cap els minuts. Problema. Però molt interessant, aquest cas pràctic, i també aquestes formes d'equilibrar les coses, perquè l'harmonia en el món familiar és una de les qüestions més importants. Quan aquesta part funciona, sembla que no tota la resta de coses que tens a la vida flueixen molt és més bé. És que estem junts per ajudar-nos. Estem junts per alguna raó. Ja ho has dit tu. Has dit la dita. Va, doncs Eudald, ens veiem aquí d'aquí una setmana, val? Molt bé. Amics, nosaltres continuem, eh? Espero que hagin pres bona nota de tot el que hem explicat i ens n'anem a una altra secció. I avui ens acompanya en Carles. Hola, Carles. Hola. Què tal? Ell serà el que ens farà la recepta del gazpacho de síndria amb mató de cabra de segur de bestiar. Per fer el gazpacho de síndria necessitarem primer síndria. Endavant. Sí. Quina quantitat posem? Avui hem fet mitja síndria. Tomàquet posarem el mateix pes. Molt bé. Meitat síndria, meitat tomàquet. I ara el tomàquet, que hem escaldat per treure-li la pell d'una manera fàcil. És a dir, teniu l'aigua calenta, poseu els tomàquets a dins un segon, que ni arrenquin el bull, només que tinguin aquell escalfor, i allò us ajudarà a pelar-los. Bé, ara la ceba tendra, La ceba tendra, que li hem fet 4 talls, i la fiquem sencera. I per últim, un granet d'all. Ara, l'oli adequat, el vinagre i la sal. El vinagre, aquesta proporció. El vinagre podeu agafar el més envellit, menys de Jerez, d'un altre lloc, és a dir... Amb la cuina, fiqueu-hi la vostra pinzellada. I per últim, un oli d'oliva arbequina, en oienc, canges verd, fantàstic, fet amb il·lusió, amb amor i amb tot. La proporció d'oli és la següent. Per cada proporció de vinagre que hi posem, n'hi posarem 3 d'oli. D'aquest oli de Sant Genís, en oienc, fet d'olives arbequines. Bé, ja tenim tota la barreja feta. Ara, això, ho passem per la batidora o ho deixem una miqueta a la nevera. Podeu deixar-ho un parell d'hores perquè tot agafi una mica, es barregin els sabors. El tindreu més gustós. L'oli també farà una mica la seva funció. Però el que farem ara és passar-ho per la batidora i ja tindrem el gazpacho. Bé, ja tenim el gazpacho fet. Veieu una mica la textura que ens queda? Fantàstica, No hi hem posat pa, perquè el volem més fresc. No volem que ens ompli tant. Però tots direu, i el mató de la Montse, on és? Hòstia, ens falta fer la part del plat, la part principal. En aquest moment hem començat amb l'extra radi, per dir-ho d'alguna manera. I el mató, tal qual l'hem portat de Cal Supermàs, aquí el tenim. Aquí tenim el mató de la Montse. Carles, anem a treballar-lo. El que farem ara serà aixafar el mató, treure una mica aquesta rigidesa que té, del propi motllo que s'ha fet, afegint els ingredients que ens falten, que serà el cibulet, ja talladet tal qual, té Carles. Dóna color, frescor de l'herba, una mica de sal,
No molta, en seu calmató, ja té aquell puntet. I a l'oli, per l'emulsió. Utilitzem tant l'oli, som país d'oli, realment. I anem, és una mica la nostra signatura. Ja està, no? Bé, ja tenim la barreja feta amb el mató, extraordinari, i ara farem una canel al centre del plat. La canela al centre del plat. I ja tenim l'ingredient principal. I ara, amb el gazpacho, ho remenem una miqueta, oi, Carles? I aleshores, això ho podeu servir quan ja esteu a la taula, perquè si no se us quedarà tot barrejat. I si voleu, aquí també ho podeu pintar d'alguna altra cosa, una miqueta d'oli, una altra mica d'herba i tal. I al posar-ho, veieu? Veieu? I poseu la quantitat que vosaltres vulgueu, mullant-ho, deixant sempre la canela al mig, que serà la que els nostres invitats aniran agafant una miqueta cada cop que prenguin una cullerada de gazpacho. Bé, moltes gràcies, Carles, per aquest gazpacho de síndria amb el mató de la Montse de Segur de Veciana. Molt bé, doncs ara ens n'anem a l'altra part, que dèiem. Ja tenim el platet aquí, ja us presento el nostre sommelier, en Lucas, en el qual ens presentarà aquest vi de Can Feixes, vi de la zona, però amb una peculiaritat. Aquest vi està fet amb dues varietats, la Xarel·lo, que seria la varietat una miqueta autòctona de Catalunya. Penseu que el 90% del Xarel·lo que hi ha al món està aquí, al Penedès. I després la varietat de la Malvasia. La Malvasia de Sitges. Però sabeu d'on ve la Malvasia de Sitges? Realment, de Malvasies n'hi ha moltíssimes. La de Sitges es diu que és igual que la Malvasia de Canàries. Canàries també tenen una quantitat de Malvasia, sobretot a la isla de La Palma, extraordinàries. Els viatges, els ceps viatjaven amb els viatgers, amb els vaixells, i va arribar aquesta Malvasia, aquesta varietat, a Sitges, que ja sabeu que és molt indiana, que hi ha molts reflexes de tot això. Per tant, avui hem fet un plat viatger. Per una banda, el gazpacho andalús, espanyol, digueu-li com vulgueu, depèn d'una miqueta de les vostres afinitats. I per altra banda, teniu el vi fet amb xarel·lo, varietat autòctona del Penedès, i la Malvasia de Sitges, que també està considerada autòctona, però amb arrels canàries. En Lucas us serveix la copa amb aquell sistema americà que us vam ensenyar en l'últim programa abans de l'estiu, que espero que hàgiu disfrutat, i ja tenim el maridatge fet. Moltes gràcies. Aquí tenim el perfum d'aquest vi, on tenim l'extraordinària fragància de la Malvasia i el pes gustatiu del xarel·lo. Bé, ja tenim el plat, el vi, un plat per al retorn de les vacances, encara aprofitar aquestes nits d'estiu, el mes de setembre, sobretot el dia de la Diada, veient com ondeja la nostra bandera, aprofitarem un plat de viatge. Moltes gràcies. Al carrer de la Séquia 69, estic a Manresa, és raro per mi perquè no sóc de Manresa, però és que amb la Loli, la meva amiga, últimament ens rasquem molt el cap, tenim cosins, fills i germans petits i a l'escola tenen polls. Segur que tenim polls. I que ens fa una mica de cosa. Per això hem vingut aquí al Help Piojitos, que el nom mola moltíssim, sí. És molt guai. I entrarem amb l'Anna perquè ens faci una revisió, sí, un tractament o algo, que ens expliqui què ens farà. A veure què tenim. Entrem, aviam què ens diuen. Yeah. Hola, Anna, bon dia. Hola, bon dia, diu-me. A veure, vinc amb la Loli, la meva amiga. És que últimament ens pica com molt el cap. Bueno, doncs passeu, us fem una mica de revisió i us dic si teniu o no teniu polls, vale? I abans et faré una separació, vale? De 6 munyitos, vale? Què dic jo? Jo me'n recordo que de petita, quan ens feia picó, sobretot aquí darrere les orelles, ma mare té com una pinta amb les pues molt juntes, que llavors te la passes i miraves aviam si tenies polls. Sí. És verídic això, diguéssim? Te'n pots refiar? Sí, i tant que et pots refiar. És una manera
Vale, jo també agafo servir aquí. Bueno, és que ara no té edats, això del poll. I llavors el poll va a la sang més dolça, al pH, vale? Les nenes tenen més freqüència a agafar polls que els nens. I ara el que farem, si de casa, és passar una mica de sistema d'aspiració amb un filtre que et ficaré aquí i una llamanera, vale? Això no fa mal, vale? És aire fred, el calor no el volen, els polls, per això ara no marxen amb tot l'any, vale? El poll. Bueno, només fent això, doncs jo de seguida ja em dono compte que No tens res. Estàs completament neta. Vale. Això ho fico a desinfectar sempre, vale? Per la pròxima persona pues, que ve a visitar-me. És que ara està seguint bastant... Ara ve la temporada alta de poll. A les piscines n'hi ha molts, vigileu aquest any, a les piscines. El mascle és més petit que la femella. I un bon preventiu, el millor que sempre dic, és passar llamanera cada vegada que us renteu el cap. Tens llamanes, carinyo? Ella s'hauria de fer tractament. El tractament dura una hora, hora i quart. Als 7 dies hauries de tornar a venir a fer una petita revisió. Moltes gràcies. Adéu. Arriba el moment de les filosofades, com sempre, amb en Guillem Gallifa. No sabem si avui haurà buscat una frase i la porta preparada o si preferirà doncs, deixar-ho així a l'atzar. Guillem Gallifa, què tal? Què tal? Bé. Vermell, avui verd no? Avui no verd no? No, ja, és que ja m'heu dit tants cops que sempre vaig verd que ja al final... Ah, no, però és el teu color. No, clar, però sí, sempre vas verd. Dic, bueno, m'ho he comprat expressament. Ja tu i la Meritxell, tots dos, sempre verds. Sí o no? Sí, us poseu d'acord, sempre aneu verds. No sé, clar, ara potser les, no, teniu aquesta imatge aquí, això és taronja i el vermell, ara em fotran crits, no? Però... No ho crec, queda bé també el vermell. Sí. Què vols fer, sorts o tens una frase preparada? Bueno, fem-ho sorts, no? Fem-ho sorts, va. Ja està mig preparat, perquè ja sé les que hi ha a dins, o sigui... Bueno, però n'hi ha moltes, molt tonto, n'hi ha moltíssimes. Alguna hora hem de fer allò que deies tu de tirar-les a l'aire, no? Això estaria bé. Te les tiro? Deixem pel següent, si em cal. Va, vinga, agafa'n una. Sí, primer, te'n recordes que en un programa anterior et vaig comentar... Sí, que no et vaig deixar dir-ho, mataràs. No hi vam pensar. No, simplement és dir que he fet un Gmail... Val. Que es diu filosofadescanaltaronja@gmail.com i que és per si la gent no vol enviar frases, perquè aquí també ja se m'estan acabant les pistonades, si pues, la gent que ens veu vol enviar les seves frases... Les podrem comentar aquí al programa. Sí, les escriuré, les retallaré, les ficaré aquí, i bueno, que també pues, ells que ja hi hagi almenys la possibilitat de que les frases que ells pensen o que consideren que són bones per aportar aquí al programa, pues, que puguin sortir. Repetim l'adreça, Guillem. Sí, és filosofadescanaltaronja@gmail.com, tot junt. Tot junt, perfecte. Vale. Doncs a veure si ens n'envien forces i que ens facin comentaris respecte a què hi veuen, també, si volen, no? Clar, sí, és la gràcia, sí, que si també volen dir, ostres, jo aquesta frase que has comentat tal cosa o que has explicat tal anècdota, jo em comprometo a llegir-los tots i les frases a posar-les totes aquí, per rares que siguin. Per rares que siguin, doncs sí, va. I a més també, perquè per el tema de l'audiència que tenim a l'estranger... A l'estranger? Sí, sobretot a l'estranger no, però al voltant Canadà, del país sí, que tenim... No, t'escriuen, no, a vegades, sí, des d'aquí, salutacions, per la resta de les televisions. Sí, per Canadà, perquè sí, tinc el meu millor amic que fa 10 anys que viu allà, aprofito per saludar-lo, Bernat, bones, Bernat. I ell sempre les segueix. Les segueix? Sí, des d'allà a Montreal i també aquest correu. Bernat, ja ho saps, puc saludar la iaia també? Estaria molt contenta, eh? Bueno, sí, doncs això. Segur que ho ha donat com per fet, eh? Espero que sí. Solament que l'hagis esmentada. Doncs això, que... Molt bé. Que la gent ho sàpiga que tenen aquest correu i que si ens volen enviar coses, guai. Va, al final del programa el tornem a recordar, d'acord? Vale. Ho tornem a recordar l'adreça. Va. Vinga, va. Una cançó, no. Cantar una cançó fins al final, no. Com ara quina. Ja. Faríem ploure, Guillem. Dues. Faríem ploure, eh? A veure. Aquesta frase diu... És impossible banyar-se dos cops al mateix riu. I és aquesta frase, banyar-se dos cops al mateix riu. Aquesta frase és de... Aquesta sí que és d'un filòsof, menys mal, perquè si no, últimament estàvem agafant de tot menys filòsofs, és d'un presocràtic, que es deia Heràclit, el fosc, li deien. El fosc. De sobrenom li deien el fosc, era com un tio bastant raro, saps? S'explica que anava a ple dia, amb una espelma encesa, i quan li preguntava, nostre Heràclit, què fas? I deia, busco un home, i anava buscant... Intentava il·luminar-se, no? Sí, Heràclit és el que... No sé si em va trobar mai cap. No ho sé. Ara ja no li podem preguntar, ni uns quants mil·lennis tard. Però bueno, Heràclit era
aquesta frase sintetitza molt bé la seva filosofia, i ara ja es basava en aforismes. Justament la seva filosofia, i ara en frases curtes, així molt, molt contundents, i aquesta és una que resumeix molt bé la seva filosofia, que és que tot canvia. Dins dels presocràtics tenia el seu oposat, perquè la filosofia molts cops és un contra l'altre, saps? Allò, racionalistes, empiristes, no sé què, és com un ring, saps? Un pensa X i l'altre pensa Y, i en comptes de dir, en comptes de posar-se d'acord, durant molts segles de filosofia era tu X, doncs jo Y, no? Allò, doncs el seu oposat era Parmènides. Parmènides, que la seva obra principal és un poema, i ell que defensa la impermanència, no? I en canvi Heràclit deia que tot canvia. I està molt ben resumit, molt ben sintetitzat amb aquesta frase, que a més és ben certa, no? Un no es pot banyar dos cops al mateix riu. Ja ha canviat, un cop t'hi tornes a banyar. I això per què és interessant més que un riu, no? Que, bueno, perquè les persones també, en certa manera, som rius, saps? De fet, la ment, més que una cosa, és un procés, que està canviant constantment. I fixa't que curiós, perquè uns quants segles enrere, i molt lluny de Grècia, ja hi ha una crònica que ens ve del budisme, que ja parla d'això. La crònica parla del Buda històric, el Buda Gautama, que ja il·luminat i tot plegat, tenia un enemic, un deixeble seu, que li tenia molta enveja i no el podia ni veure. I un dia Buda anava allà caminant per les muntanyes i tal, i aquest deixeble seu va pujar a sobre el caminet i li va començar a tirar roques. Corre, a tirar moltes roques. Gaita, no? Sí, sí, molt empenyat. Molta mala llet, eh? Carregues el mestre. No t'il·lumini, val més il·luminar-se si has de tenir deixebles que et volen xafar el cap. Però bueno, no el va aconseguir tocar amb cap roca, saps? I al cap d'una estona, doncs va fer per baixar un altre cop cap al poblat i es va creuar amb el Buda que encara anava pujant, no? I el tio allò, ostres, molt torbat, molt, molt avergonyit, allò, es va creuar amb ell, el va anar mirant de dalt a baix, i diu, què? Diu, què et passa? Què et passa, tio? Diu, no estàs enfadat, no estàs frustrat, no estàs irat contra mi, que he intentat matar-te? I diu, no. Diu, per què no? Diu, perquè ni tu ni jo som els mateixos. Ni tu ets el mateix que em tirava les pedres, ni jo sóc el mateix que fa, res, poder mitja hora les estava esquivant. T'has transformat. Sí, de que fluïm constantment i a vegades no ens n'adonem, no? De que no som algo estàtic. I potser a vegades ens enquistem, no?, amb alguns programes, amb alguns patrons, quan en realitat tenim aquesta opció de constantment renovar-nos. Ens costa, a més, assimilar-ho. I a les persones ens costa anar-nos adaptant. Fixa't, i cada dia es composa de petits instants, més bons, més dolents, però en cada moment tens interferències, tens coses noves que et diuen, o coses noves que veus, o coses que van enrere, endavant, vull dir, canvia, no? I en general, a la majoria de les persones els hi costa, no? Veure-ho i adaptar-se a això. Però perquè tenim molta resistència, no? No acabem de fiar-nos de la vida. No, ens fem un model i sembla que hagi de ser aquell i punt, no? Sí, sí, no ens n'acabem de fiar del procés de la vida, no ens en fiem i, ostres... Però en realitat penso que el difícil és el contrari. O sigui, realment és més difícil resistir-se que no resistir-se. Sí. Saps? O sigui, però bueno, sigui com sigui, bueno, potser tornem sempre, sempre a les filosofades, tornem amb certs conceptes, sempre els mateixos, que potser cansem de repetir, però seria l'ego, no? Seria aquest esquema mental que es nega a canviar, saps? Que vol mantenir aquests patrons, aquestes xarxes... Perquè ens hem fet un riu ideal, no? Potser, en el nostre cervell, tenim un riu ideal, no? Que potser ens fa pensar o abocar a situacions que hem viscut que ens han fet sentir molt bé en aquell moment i creiem que ara ens faran sentir igual, i no. Perquè ja no som les mateixes persones, ja no ens pot fer sentir igual, no? Sí, exacte, és com aquell conte infantil, ostres, no, tampoc recordo massa bé l'autor i tal, que un ocell que en el desert troba un pou i fa el niu i comença a fer vida allà i el pou s'asseca i l'ocell no es veu capaç, tot i que el pou ja no té aigua per ell. Uh-huh. I al final només marxa quan ja està famolenc, quan se li han mort les cries i al final troba un arbre i fa aquesta reflexió, no? Han de seguir en un lloc que ja no té res per tu. I aquell lloc no té per què ser extern, esclar. Uh-huh. Pot ser un patró que tu portes a sobre, una manera d'actuar, que ja és obsoleta, ja no t'està servint de res, i tu R que R. I anem fent, perquè som, bueno, ja ho diu el refrany, no? Animals de costums. Sí, i l'ésser humà és l'únic animal que s'entrebanca dos. Ojalà només fossin dos. 4, i 15 i 30. Amb la mateixa pedra, no? Ostres, sí, som de bo, eh? Ens queda un minut. Recordem aquesta adreça de mail on ens poden enviar frases, perquè mira, potser avui, arrel de les que hem comentat, ja hi ha algú que ha començat a fer ballar el seu cervell. Seria guai. Sí, sí, inclús poder les que ens diguin deixar la bossa aquesta i dir-les d'entrada, no? Molt bé. Estaria guai. L'adreça de correu electrònic és filosofades@taronja.cat.
tothjunt@gmail.com. Una mica retruc de la frase de la setmana passada, hi hauria un aspecte de banyar-se cada vegada en el mateix riu que estaria bé. Si el riu fos com ha de ser, no? Net, ben cuidat, etc., estaria guai anar-se banyant sempre sí, en el mateix canvi, riu. Sí, però sempre net, no? Que sí? Doncs Guillem, ens veiem aquí, eh? Va, tornem a convidar a seure al sofà taronja la setmana que ve, d'acord? Molt bé, perfecte. Va, merci. Va, a vosaltres. Ens acomiadem, eh? Esperem que s'hagin passat bé. Adéu-siau i que passin molt bon cap de setmana.